Però són dures, si no. I el temps fotut de fet. Tio, mira quina hòstia. A Manchester, tio. Ens hem trobat, Què li has fotut al cap? Un col·lapse brutal. Perquè el terra deu ser pla, però clar, aquí veus com baixa, saps? I tens un bloc de pedra de 4 metres. A mi si t'ho pares a pensar... Corre així com un boig i... Era humor amarillo. Clar, tio, moltes possibilitats. M'has de dir, bueno, això ho has fet